Moltes gràcies. Moltes gràcies i disculpeu el retard perquè això, ens han passat petits malentesos, però el que estaves dient és correcte. Sí, potser perquè ja sóc bastant gran, aquest any he fet 80, però sí, vaig acabar la carrera el 1968. Vaig acabar la carrera creient que havia estudiat medicina per tothom, però em vaig desenganyar quan vaig començar a treballar. Quan vaig començar a treballar me'n vaig donar compte que les dones i homes que venien a la consulta, primer de tot, a la consulta d'atenció primària, fonamentalment venien dones. A urgències venien homes. Els homes que venien a urgències venien molt malament. O vomitaven sang, o estaven fent l'infart, o ja tenien una pneumònia doble dels dos costats, perquè els homes se'ls havia acostumat a que no havien de demanar ajuda fins que ja estaven fatal. Les dones venien a consulta i em demanaven sempre dos problemes. Em deien, estic molt cansada o tinc molt dolor. Dolor que podia ser repartit, si eren molt joves, dolor a la menstruació o la setmana abans de la menstruació. I si ja eren més grandetes, dolor a qualsevol part del cos. O els peus, o l'esquena, o les mans, o a dalt de la... En deien les cervicals, jo els dic sempre, no digui les cervicals, digui que li fa mal aquí dalt, perquè potser li fa mal el trapeci, no les cervicals. O sigui, diem els noms d'on ens fa mal i deixi que a veure si els metges ens aclarim i les metgesses de veure què és el que li fa mal a vostè. Per tant, quan jo vaig acabar la carrera, jo pensava que homes i dones tenien els mateixos problemes i que no hi havia diferència en emmalaltir. Això m'ho va anar canviant la mateixa atenció, vaig anar a fer l'especialitat a Madrid d'endocrinologia, en una escola iberoamericana que hi havia en aquell moment, i a la sala d'espera vaig preguntar als companys, escolteu, que només tenen problemes de tiroides les dones. Dic, perquè aquí davant només hi ha dones esperant-se. I em deien, no ens havien donat compte, és veritat, només hi ha dones. Home, no, hi ha un home allà darrere. Bé, un home també tenia un problema de tiroides, però hi havia, fonamentalment, tractàvem temes de sucre, de tiroides, de la menstruació encara no, perquè vaig ser jo que vaig començar a fer-ho. En aquest moment, també, una altra revelació, si voleu, de que la medicina no m'havia avisat de que hi havia problemes que eren diferents en la incidència. O sigui, hi havia moltes més dones que homes, ja ho vaig veure, no sabia quants en aquell moment, que tenien algun problema a la glàndula tiroidea que a mi no m'havien explicat. M'havien explicat la glàndula, la malaltia, pots tenir lenta, la pots tenir ràpida, però no m'havien dit, serà predominantment dones que ho tindran. 30 anys després, 40 anys després, sé que una de cada 4 dones del nostre entorn, de Catalunya i d'Espanya, sí, en aquest cas he sigut pionera també a Espanya, perquè tampoc ho sabien, però ara ja hi ha equipets que van muntant-se a tota la ciutat, que hi ha una de cada 4 dones farà un problema de tiroides, per exemple, en el nostre entorn. Per tant, és un 20-25% de la població i, per tant, és molt probable que a primera visita d'atenció primària, si una dona diu que està cansada, almenys se li hagi de mirar, perquè tindrà un 25% de possibilitats que això li passi. Però clar, a mesura que hi vaig entrant en el tema, vaig començar a veure que tampoc ens miràvem la menstruació i que la menstruació afectarà el 100% de les dones i a la que no la tingui demanarà ajuda perquè té un problema de que no li ve la menstruació. Però en general afectarà a l'edat reproductiva, que és a les dones des dels 14, 13, 12 anys, ara 10 anys, fins als 50-55 anys. Això és una realitat. Quina ciència teníem a la facultat per poder fer això, per poder atendre bé la menstruació? Doncs una hora de classe en tota la carrera. I això continua ara. Les ginecòlogues estudien diferent, les infermeres de ginecologia estudien diferent, estudiaran alguna hora més. Però clar, és molt difícil que et diguin a la ginecòloga si l'únic que tens és que t'engres molt o que et fa mal la menstruació. Fins que no et faci molt mal i puguin dir que tens una endometriosis, no et derivaran. Per tant,
aquí va començar a néixer aquesta idea de que potser l'any 90 vam fer un primer congrés de dona i qualitat de vida a Barcelona, un primer congrés internacional, i aleshores allà vaig començar a desenvolupar un document que es deia morbiditat diferencial. Què vol dir? Que hi ha coses, la morbiditat vol dir emmalaltir. Hi ha coses que produeixen més problemes de salut a les dones que als homes i al revés, problemes que són més freqüents entre homes que afecten a les dones. I també mortalitat diferencial, perquè en medicina el que podem fer és, a veure, ja ho sabeu que morint-se ens morirem tots. Més tard, les dones que els homes, a tot arreu del món. O sigui, l'esperança de vida de les dones és més dilatada a tot el món. En canvi, la qualitat de vida, que deies tu, la qualitat de vida d'aquestes dones que viuen 10 anys més no és més bona que els homes, o sigui, per qualitat de vida viuen els mateixos anys bé, homes i dones. Les dones viuen 10 anys més, però com que no hem treballat prèviament com podíem evitar que estiguessin més cansades o més dolorides, i el reconeixement actual és que les dones pateixen més malalties cròniques que els homes més malalties agudes, doncs aleshores aquí tenim un dèficit perquè la medicina no havia estudiat aquesta ciència de la diferència, no existeix encara. Ho hem introduït a poc a les universitats. Per aquesta raó, l'any 23, fa 2 anys, em van donar el títol d'honoris causa de la Universitat de Girona, per haver dit això, per haver dit que homes i dones són diferents, hem d'intentar introduir aquesta ciència, i a poc ara, en els cursos de doctorat, quan els metges es preparen per fer una tesi doctoral, se'ls comença a dir que tenen que introduir sexe i gènere. Tenen que introduir que hi ha diferències i tenen que introduir també que hi ha problemes a l'entorn que també poden afectar, siguin les condicions de treball, siguin les condicions de vida, sigui el medi ambient, sigui la doble jornada, sigui la violència de gènere. Tot això ho tindrem que tenir en compte quan atenem una persona per un tema de salut. I quina és la mirada feminista? Tenir en compte els drets a la salut de les dones i dels homes, perquè les feministes sempre hem defensat a tots dos sexes. Són els masclistes, que només defensen un determinat. I no tots els homes són masclistes, per sort. Tenim molts homes que ens ajuden i que també estan amb nosaltres. I aquí a la sala n'hi ha, el qual me n'alegro molt que hi hagi homes en un moment en què parlarem de dona i salut i sanitat, que a vegades no n'hi ha, ni aquí a la sala n'hi ha. Per tant, els felicito, gràcies, i tenim que treballar conjuntament. Perquè, a veure, l'esperança de vida és aquesta, però sabíem, de la Facultat de Medicina, sortíem sabent quina és la primera causa de mortalitat entre dones i homes. Els metges intentem dir, bueno, ja sabem que acabarem algun dia, però acabem-lo amb molt bona qualitat de vida. Puc fer alguna cosa per prevenir els problemes que em vinguin? Quan jo pregunto això en algun centre, un seminari que em demanin o una formació, pregunto, a veure, sabeu quina és la primera causa de mort entre les dones? Llavors se sent un orgull i se sent càncer de mama. Jo dic, a veure, us estic preguntant a tot